Trump, Le Pen, el bus d'Hazte Oír. Avui dia tenim fantasmes que recorren el món, fantasmes que recorden temps del passat però que són ben presents. Avui també en aquest Parlament han donat el sus a la llei de memòria democràtica, perquè pels pobles és molt important recordar el seu passat, estudiar-lo, per tal de no repetir les mateixes errades en el present. Aquesta llei tracta de posar en valor a totes les persones que varen patir la repressió franquista durant el passat de la dictadura. Des de Podem Illes Balears tenim un compromís ferm amb la veritat, la justícia i la reparació, perquè tot és qüestió de normalitat democràtica.